Mai seràs com ella. Ets guapa de cara, però de cos... Vols dir que menges? Arregla't una mica, sembles una deixada. No et posis aquest vestit tan apretat, se't veu massa gorda. Per què et maquilles? Vas massa arreglada. Escoltar comentaris així cada dia fa molta ràbia. La imatge juga un paper molt important en la societat d'avui en dia. Els mitjans de comunicació ens ataquen contínuament amb imatges de models de persones ideals. La indústria de la bellesa ens imposa uns cànons irreals que són impossibles d'aconseguir. En aquesta guerra es llibera el nostre interior i tendim a castigar-nos, a comparar-nos i a competir. La societat és com un forat negre que et va absorbint i no et deixa ser tal com ets. Però ja n'hi ha prou. És moment d'acceptar-te, de respectar-te i d'estimar-te a tu mateixa. La dona perfecta no existeix. Tal com ets, perd les pors, disfruta, atreveix-te, regala't temps, llibera't. Estima't i sigues tu mateixa, no et deixis absorbir per el forat negre que és la societat.